Bueno, sembla que aquesta fase ens ho permet això i molt contents de poder venir aquí a un concert. Sembla que és el primer, no? Sí, sí, semblava mentida que algun moment podríem fer una cosa així. Doncs bastant. És més, la teníem per l'abril, un dels concerts que teníem per venir era l'abril. I ens ho han aplaçat i mira, per fi al juny hem pogut venir. I molt contents. És una experiència també una mica estranya, no? Que estem visquent una mica tots plegats, però també teníem la curiositat de fer-ho. De dir, com serà un concert amb tot plegat, és com, mira, una mica l'aventura. Sí, sí, per mi és el primer concert i tot és com, bueno, diferent, però alhora també el mecanisme de funcionament és prou similar. Vull dir que s'ha d'adaptar-se a les condicions, però bé, amb moltes ganes. Sí, jo crec que, a veure, això ha tocat molt fort a tota la indústria musical o a les bandes, als grups, no? I llavors els que estem acostumats a aforaments una mica més petits, doncs ens és més fàcil adaptar-nos-hi o tocar, i llavors hi ha grups de grans masses doncs, que ho tenen molt més complicat, no? Vull dir que, mira, potser per alguna cosa doncs, hem sortit una mica més ben parats. Però bueno, també hem perdut molts concerts, o sigui que... Devien ser uns 45 concerts que es van haver de moure o cancel·lar directament. Així que l'impacte ha sigut superfort, superdur. Vull dir, començàvem la gira, ja havíem tocat una mica, però ara començava lo fort. I ha sigut molta feina de reprogramar concerts que tampoc sabem si s'acabaran fent. Llavors, clar, treballes una mica sense un horitzó clar, sense saber si hi haurà els beneficis que esperes. Llavors, tot això trasbalsa moltíssim als grups com nosaltres, no? Però, com deia abans, tots són moments diferents, oportunitats, i crec que d'això traurem coses que no hauríem fet si no hagués passat, no?, d'alguna manera. Sí, bueno, és una sensació estranya perquè no és el que volem tots, vull dir, la música és el que hem dit, no? És amor, és carinyo, és estar uns amb els altres, i aquí pot ser el mateix, però hi ha aquesta distància necessària. Bueno, ho hem de fer i ho païm així. Tot i així està tothom molt content també de tornar, vull dir que és un moment així com agradols, de que ganes de tornar, però és estrany. Per resposta és maco i és total, perquè està clar que la gent tenia ganes de venir, perquè hem venut totes les entrades i molt ràpid, en 2 dies es va vendre tot. Vull dir que ganes n'hi ha. El feedback el veurem avui, però jo crec que, ja et dic, el que dèiem, amb un espai xulo i amb una nit maca d'estiu, la primera, crec que ho gaudiran.